Bon dia. Avui, segona jornada de la Copa Davis contra Ucraïna, en la qual Espanya té les seves mans sentenciat definitivament l'eliminatòria i assegurar-se la permanència en aquest grup mundial de la Davis. El capità Àlex Corretja vol tancar aquest tràmit el més aviat possible i per això a hora baixa va anunciar que serà Rafael Nadal i no Tomi Robredo qui disputarà avui el partit de dobles amb Marc López. Per tant, Corretja aposta per el número 1 del món virtual, l'home més en forma del moment per disputar aquest partit i, com dèiem, assegurar-se la permanència en el grup mundial. Rafael Nadal sortirà d'aquí una estona aquí a la Caixa Màgica de Madrid, on s'ha entrenat aquest matí juntament amb Marc López, la seva parella d'avui i bon amic. Els dos jugadors s'han entrenat durant una estoneta entre un ambient distès, baix les ordres i l'atenta mirada del capità espanyol Àlex Corretja i també de Toni Nadal. Toni Nadal ens ha explicat que confia a treure un bon resultat d'avui en aquest partit de dobles i que així a partir de demà el seu nebot pugui començar a descansar després d'un mes i mig de triomfs i d'intensa activitat. Els dobles sempre són més complicats perquè les diferències són poques, és molt difícil fer un break. A priori, l'equip espanyol és superior, però és un partit més obert.